Bon dia! Avui us vull compartir una reflexió que m'ha passat a mi. Com veieu, aquí s'ha llevat un dia tot emboirat, d'aquests que sol fer a vegades aquí a la nostra comarca, la comarca d'Osona. I una amiga que viu en una altra comarca s'ha llevat amb un sol radiant i m'ha enviat un missatge: «Uau, aprofitem el dia que avui fa un sol radiant». I me n'he adonat que a vegades volem que els altres estiguin en l'emoció que nosaltres estem, no? Si estem amb alegria, doncs que els altres també estiguin amb l'alegria, i no. Durant aquests dies de confinament hi ha dies de tot, i hi ha moments de tot, hi ha moments que estem realment a la nostra pròpia boira i ben endins de la foscor, i no passa res. Si fa boira no sortirem a prendre el sol, oi que no? Doncs de la mateixa manera, si és un dia que estem tristos i cap a dins, doncs no passa res, estem tristos i cap a dins. I recordar que més tard segurament sortirà el sol, si no és avui és demà, perquè res és permanent. Res, us volia compartir avui aquesta petita reflexió que a mi m'ha ajudat a entomar bé el dia emboirat. Fins demà. Què tu?